Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui tanquem la temporada del programa, tanquem la temporada del Bon Dia Tarragona en aquesta vigília de Sant Joan i ho volem fer acompanyats de dos dels tres socis de la llibreria La Capona. Ja sabeu, es va anunciar fa unes setmanes que aquest establiment emblemàtic de la ciutat amb 25 anys de trajectòria tanca portes definitivament d'aquí una setmana, el proper dijous 30 de juny. I avui ens acompanyen, com dèiem, dos dels tres socis per fer balanç d'aquest quart de segle de trajectòria i per parlar dels sentiments que envolten aquests dies a la llibreria La Capona. Pitu Rovira, molt bon dia. Molt bon dia. Pau Espinosa, bon dia. Bon dia. Primer que res, us pregunto, a una setmana vista del tancament de la llibreria, hi ha alguna possibilitat de que el negoci continuï en altres mans? Hi heu parlat amb gent interessada i que pugui continuar endavant amb La Capona? Hi ha dits aixecats, banderes al vent i reunions, però de moment allò concret, és a dir, utilitzant una metàfora musical, podríem dir que el violí sona, però no afina. Que és el pitjor que li pot passar amb un violí, que no afini. I això és més aviat un missatge pessimista? No, optimista, clar, això. És a dir, hi ha gent interessada? Hi ha gent interessada, sí. Molt interessada. Però clar, tot això s'ha de parlar i no és fàcil de dir, escolta, a mi m'agradaria, doncs fantàstic, parlem-ne, no? Llavors entres en una negociació com moltes coses, no? Encara en tenim una miqueta d'esperança, a veure si aquesta setmana s'acaba de lligar alguna cosa. On creieu que pot estar la principal, o on està la dificultat? Bueno, la dificultat és posar-se d'acord amb veure de quina manera fem el traspàs, no? Perquè clar, hi ha diferents opcions. Vull dir, no és tot blanc o negre, no n'hi ha diferents opcions que es podien adaptar. Uh-huh. Bueno, és a dir, que estem això. És a dir, ens podem imaginar encara a dia d'avui que no és impossible que la no Capona... No és impossible, no. Hi ha possibilitats, el que passa és clar, és com deia el Pau, no? Amb un procés de negociació hi ha des de l'aspecte empresarial, és a dir, com tu seguiries aquest projecte empresarial que hem portat durant aquests 25 anys. A nosaltres ens agradaria que hipotèticament agafés el relleu, que la mateixa filosofia que nosaltres hem practicat durant 25 anys, fent un model de llibreria per la ciutat, no? amb col·laboració amb, com bé ho saps tu, no? amb moltes i multitud d'entitats i acollir presentacions de llibres i tot això que hem fet, doncs ens agradaria que la filosofia fos aquesta, no? I ens agradaria d'alguna manera, almenys mínimament, garantir aquesta manera de fer, que pensem que és la que ha portat a que hi hagi aquest clam quasi bé ciutadà de què passa, que tanca, que farem ara, on anirem i tot aquestes coses, no? I després, clar, evidentment, també hi ha l'aspecte econòmic, tot això. Tot té un valor, no? Bé, doncs estem en aquest estadi de conèixer-nos, de veure com respiren aquestes diverses opcions. I si podem arribar amb un acord, ho celebrarem. Entenc, doncs, que, en fi, vosaltres és evident que plegueu per jubilació, per raons d'edat, perquè teníeu ganes, però creieu des d'un punt de vista més filosòfic que és viable mantenir una llibreria generalista de les dimensions de La Capona en una ciutat com Tarragona? Jo crec que en una ciutat de Tarragona és totalment viable. Vull dir, no tenim cap dubte en això. Creiem que hi ha un espai que s'hauria d'omplir, i que si no s'omple amb que La Capona finalment tanca, pensem que tard o d'hora algú hauria de muntar una altra llibreria, perquè una població com Tarragona jo crec que es mereix tindre un altre espai. Potser de dimensions més petites? Bueno, no sé si precisament sí, no, La Capona sí, és una llibreria sí, prou gran, que és un establiment sí, prou gran, sí. No sé si això és una de, sí, un, això un dels handicaps. Si nosaltres ara comencéssim i muntéssim una llibreria, segurament no la muntaríem en les dimensions de La Capona, perquè això, clar, suposa molt més personal, molta més despesa de lloguers, clar, i la tendència que hi ha ara, a part dels grups grans, que hi ha un capital darrere,
un parell de llibres s'ha muntat a Barcelona. Tot el més tendeix a ser un poc personal, dimensions més petites, molt especialitzada, tindre només un tipus de llibre de novetats, no tindre tant de fons. Clar, això, el fons genera una quantitat de feina i un moviment que a vegades no és productiu. Mm-hmm. En tot cas, podem dir que, tot i que vosaltres deixeu l'ofici, l'ofici de llibreter no està en risc? Home, no si estàs dintre d'aquest món. A veure, jo sempre he defensat i ho he comentat moltes vegades. L'ofici de llibreter és del que potser estàs més anys aprenent-lo, no? Perquè és altament dificultós en el sentit de la variabilitat que hi ha de producte. Entenem que cada llibre és un article, que amb una lleixa d'una prestatgeria, d'una llibreria, hi poden haver 30 o 40 llibres, articles diferents, que gràcies també als sistemes informàtics que hi ha actualment et faciliten molt la feina, no? Però que és un ofici, el de llibreter, que té és a dir, una llibreria, quan incorpora personal nou, jo diria que necessita entre 3 i 5 anys per tindre el personal allò format, per deixar-lo en garanties darrere el taulell, no? Mm-hmm. I això ho dificulta, sí, però això també té un valor afegit molt, molt important. La prova és que quan entrem en una llibreria i veiem el personal, veiem les persones que treballen allí, no? Però si entrem al cap de 10 anys, acostumem a trobar-hi la mateixa gent. També és un ofici molt absorbent. La gent que de veritat hi entra a l'ofici de llibreter o de llibretera, no? S'hi queda. I si plega... Hi ha molta vocació, m'imagino. És molt vocacional. Mm-hmm. És molt vocacional. Per tant... També és molt distret. També ho hem de dir-ho, això. Eh? El contacte amb la gent és molt diferent que un altre tipus de comerç, que també, no? Si ho comparem amb botigues de menjar, no? Vull dir, el contacte amb la gent hi és, però les relacions són d'una altra mena. A les llibreries la gent hi acostuma també a quedar per trobar-se amb no sé qui. Això també, el contacte amb el client acaba sent un contacte ja pràcticament d'amic, amb unes altres relacions. Uh-huh. És que és tot un altre conjunt d'històries, una llibreria. Tot això vosaltres ho heu viscut durant 25 anys, la casualitat o no ha volgut que la Capona tanqui el 30 de juny, tal com la coneixem ara, tanca el 30 de juny del 2022 i va néixer l'11 de juliol del 1997. Per tant, gairebé 25 anys clavats. 25 anys donen per molt. Pau, de tot el viscut, algun record, alguna imatge que... personal que et quedi especialment retinguda a la memòria? Home, records molts, i imatges també moltes, però no te sabria dir ara una concreta. Jo potser definiria que durant aquests anys van començar amb molta il·lusió, veníem d'un altre projecte que es va troncar i ha passat de tot, ha passat de tot. Potser em quedaria amb l'afecte dels clients, que moltes vegades ja no són clients sinó són amics, la complicitat que hem tingut amb ells. Uh-huh. I bueno, i que han anat fent tot el que han pogut, tot el que s'han demanat. Sempre hem estat oberts a tota mena de projectes. Ara l'altre dia ho deia, no hem dit mai a ningú no, per fer una presentació, per fer un acte, per acudir a vendre llibres. Sempre hem estat oberts a tot el que s'han demanat. Jo penso que això la gent també al final ho valora, no? Ara, clar, contínuament jo estic darrere el taulell més hores que ells, potser, i contínuament ara estem donant compte de, ostres, pues sí, potser aquesta feina que has fet durant aquests anys te l'han valorat. No, la gent diu, ostres, i ara què farem? Inclús gent diu, com ho vaig sentir la notícia, se'm va saltar la llagrimeta. Coses que nosaltres diem, ostres, pues potser sí que hem fet la feina ben feta, no, durant aquests anys. O almenys ho he intentat. Sempre he intentat tindre una atenció, buscar, involucrar-se, intentar aconseguir llibres que es demanen, que a vegades són molt difícils perquè no és viable... Pel que sigui, sempre he intentat donar un bon servei. Amb 25 anys hi ha temps per tot. Hi ha hagut també alguna època especialment dura
econòmicament que fes perillar el projecte? Algun moment de crisi que segurament potser afectava el sector en general de les llibreries i a vosaltres en particular, o no ha estat així? Sí, home, i tant que sí. Dir que no seria allò faltar la veritat, evidentment. Mira, i quin va ser potser el moment més dur, doncs? Ho recordeu? El tomb de l'any 2005... La crisi aquella del 2008, no? Hi va haver un sotrac econòmic generalitzat. A partir de la crisi del 2008, de la crisi financera. Saps què passa? Quan hi ha una crisi econòmica generalitzada, no sé el per què, però, i cadascú tindrà la seva opinió, però les llibreries pateixen especialment. Perquè, clar, és un producte del que te'n pots estar. No és de primera necessitat. Tot que amb això de la pandèmia es van fer essencials, però molt bé, però aquell moment va ser d'especial risc per a nosaltres i per a molta gent, no? Però clar, si ho personalitzem, doncs sí. Doncs sí, va haver un moment que vam trontollar. Que vam tindre que buscar finançament extern, i com molta gent, i hi ha les botigues que venen llibres, i hi ha les botigues que venen diners, doncs ja està, no? Tenim clar això, no? I parlant de records, que li preguntava al Pau, de Palpito, algun record, alguna imatge... Fins i tot alguna anècdota, no? Però jo si em quedo amb un moment, és el moment de la inauguració, tu, perquè és que veníem d'una experiència traumàtica, molt traumàtica, i en aquell moment vam córrer un risc prou important, perquè com col·loquialment podríem dir que anàvem una mà al davant i una al darrere, no? I ens vam arriscar massa. Mira, coses de joventut, podríem dir. Home, de joventut, escolta, tampoc no éreu tan joves. No, estàvem a l'edat madura, estàvem als 40, els 40 ben fets, ja, no? Amb família, amb canalla petita, com era el meu cas, i deies tu, ma vaia, he demanat un préstec quantiós, que sort que ens el van, perquè per engegar el vam tindre que demanar un préstec, no teníem ni un duro, sí que vam capitalitzar això que gent diuen de l'atur, però això era el percentatge, amb allò no netejàvem ni els vidres, pràcticament, de la llibreria. El local vam tindre que fer pràcticament... Bueno, tot nou. No vam aprofitar ni la tassa del vàter, no? Com aquell que diu. I ja està. Va ser un moment especialment introduir engrescador, perquè ens ho creiem. Ens ho creiem. Allò tenia que sortir endavant i bé, sí. També era que veníem del món del llibre. Teníem tots els contactes amb els proveïdors. Es van acollir i es van apoyar moltíssim, no? Sense aquest estímul tampoc hagués sigut bastant més complicat. I les coses han anat com prevèieu el 97? O fins i tot han anat millor? Hi ha hagut èpoques, com tot, devem tenir èpoques glorioses, com aquell que diu, que hi havia unes cues, sobretot a les campanyes de llibre de text, i hi havia unes cues, tenien que habilitar tres caixes més. Havíeu arribat a ser 10 treballadors, treballant. 10 treballadors, clar, ara et penses, ostres, 10 treballadors, caramba, has de moure molt de llibre, però clar, això costa de... Però bé, i ara, bueno, hi ha el que te deia, que diferents etapes, té etapes molt bones, altres no tantes, i bueno, i s'han anat mantenint i anat fent. Havíeu estat 10 treballadors, ara acabeu l'etapa amb... Comptant nosaltres tres, doncs som 6, 5 a jornada completa i una a mitja jornada. I de presentacions de llibres, heu comptat quantes n'heu fet en 25 anys? Porteu la llista o no? Des del primer dia vam fer una cosa inusual també, que era no tindre un llibre de signatures, sinó fer signar llibres als autors i les autores que venien a presentar llibres, no? I tenim allà tres prestatges que jo quasi bé li dic la joia de la corona, perquè, home, té... A les coses els hi pots donar el valor que vulguis, no? Però allò té un valor sentimental d'alta volada, no? Doncs allí en tenim aproximadament uns 400, n'hi ha de llibres signats, vol dir que hem tingut 400 actes a la llibreria, a més dels que hem anat a l'exterior, és a dir... Però jo penso que són més, perquè n'hi ha molts d'aquests que no van signar, Segur, al voltant de per aquí, perquè també... Mira, et diré, som masoquistes, el dia 29, el dia abans de tancar... Encara en fareu un altre, no? Tenen que anar a vendre llibres. El Premi Sant Jordi.
que va quedar suspès per organitzar l'Òmnium. I on ho fareu, això? A la llibreria o fora? No, això es fa fora. A la Casa de la Generalitat. A la sala d'actes. Però actes d'aquest exterior s'han fet moltíssims, no? Anar allò, escolta, que vindreu a vendre el llibre, vinga, amb el carretó cap allà, instal·lem la paradeta i a vendre el llibre, no? I què creieu que ha portat la Capona a la cultura de la ciutat? O què creieu que ha portat la Capona al conjunt de la societat tarragonina? Jo diria un gran paraigua, allò que deia abans el Pau, un gran paraigua de que hem donat cobertura a molta gent que havien de fer una cosa o vendre la samarreta de les festes, no? I vinga, va, doncs tota aquesta cobertura que hem fet a tota aquesta sèrie d'entitats és oferir un paraigua, és el no dir, el no crear-te allò, que vindran a fer aquests aquí, o vendre entrades per un concert, o... Sí. Tot això ho hem aportat. I tot això també, ara veiem el retorn d'això, no? Ho fas per amistat, perquè aquell que et porta el no sé què el coneixes tota la vida, o d'altres històries de ciutat. Aquells autors novells que han editat un llibre, i que, clar, l'autor novell és aquell que té la gran il·lusió que ha fet el llibre de la seva vida, no? I aquest et ve allí que vol presentar el llibre i penses... vindrà gent, doncs a vegades són els que porten més gent, no? No, això hem aportat el no dia, no, a acollir presentacions, reunions, alguna reunió d'alguna entitat que no té res a veure, però que necessitaven un espai per trobar-se, doncs, bueno, mira, tu reunis aquí en aquest taulell discretament i feu el que vulgueu, no? Oferir aquest espai de trobar de la ciutat, tot això... Plegueu agraint a la ciutat, agraint a molta gent doncs això, la seva col·laboració, la seva implicació, no sé si especialment amb algunes persones o amb alguns col·lectius, jo penso que en general hauríem d'agrair a tothom. Sempre si hem demanat alguna cosa, en principi sempre hem estat ben acollits. Vull dir, no hi ha hagut mai un problema gens d'aquest estil, no? Jo penso que haurem d'agrair a tothom, als clients, als amics que ja són amics, a les institucions, als instituts, a les escoles, on fiat a nosaltres. I jo crec que tothom estem molt agraïts. El dia 30 a la tarda feu... Què feu exactament el dia 30 a la tarda? O encara no ho teniu clar? No, o treballareu amb normalitat fins a quarts de nosaltres? No, estem oberts perquè... Fa 400 dies vam presentar el Napi, el dibuixant, el Hugo Prades i el Chico Triste, oferint-se perquè aquell dia vindran, faran caricatures als clients i a qui vulgui, desinteressadament, nosaltres encantats de la vida. És a dir, d'alguna manera, tarda de portes obertes i que la gent faci el que vulgui. Si només que vingui la meitat de la gent que diu que vindrà, aquell carrer hi pot haver un conflicte. Escolteu, i una curiositat, i a partir del divendres 1 de juliol, què fareu? Home, si no hi ha res, doncs treballar. Clar, perquè s'haurà de desmuntar la... Sí, doncs clar, a veure, el món del llibre té... una cosa molt peculiar que no tenen pràcticament cap altre comerç, que podem retornar els llibres que els editors ens han enviat, molts d'ells perquè sí. Vull dir que l'entríngulis de com funciona tot això també permet això. Llavors, clar, a partir del dia 1, què hem de fer? Doncs retornar tots els llibres aquests que hem de retornar a les editorials i als distribuïdors, controlar que ens els abonin, controlar tota la facturació, vull dir, tot això és llarg. El dia 20 de juliol es paga l'IRPF i l'IVA i totes les coses d'aquestes. Això també tocarà fer-ho. Vull dir, esclar, tancarem les portes, però de portes endins... Encara unes quantes setmanes de feina, no? Calculeu? I després queda un temps llarg que és, clar, tanques la botiga perquè llavors has de tancar la societat. Has de deixar tot ben lligat, ben tancat... No és fàcil, A més, tenim el mes d'agost pel mig. Pensava, hòstia, el mes d'agost aquí, en aquest país, es para tot, no? Vull dir, res, no vagis enlloc a dir-li, escolta, que vinc a presentar el registre mercantil, vinc a presentar-li la meva, allò, no? Escolta, em vuelva usted en setembre, que hablaremos, no? Esclar, tot aquest procés, vull dir, esclar, tot això...
tot això tocarà fer-ho. Però a veure si, hi ha una sorpresa i tot que això ara no podem evitar. Ara va acabar l'entrevista preguntant que segurament la millor notícia és que el dia 30 a la tarda poguéssiu anunciar... Però no? Faríem la festa el doble de festa. Però és possible, entenc. És possible, sí, clar. Entenc el que dèieu al principi, no? Mira, nosaltres, mira si és possible, nosaltres posarem les màximes facilitats que puguem, perquè si hi ha aquestes converses que estem tenint, perquè no caiguin. Vull dir, escolta'm, farem l'esforç que sigui perquè això continuï. Això ho tenim claríssim, eh? Perquè un dels nostres objectius és que això continuï. Home, això és el que es faria més il·lusió, ja està, penso jo, no? Eh? Doncs, si hem d'ajudar, ajudarem. Vull dir, va, vinga, som-hi. No? La mateixa il·lusió que nosaltres vam tenir fa 25 anys, doncs, hòstia, a mi m'agradaria que transmetre'l d'alguna manera a aquesta gent que n'ha aixecat el dit, no? I que, escolta'm, si hem de córrer risc, no és que el corrin, tu. Que ens apeguen i cauen, doncs, noi, tu, i la vida també és això, no? Tan valorat això que sempre diem als Estats Units, aquell que engega un projecte i cau, la gent l'aplaudeix. Cosa que la cultura nostra llança en pedres, no? Doncs, escolta'm, tu, si tiren endavant i al cap d'uns anys no poden, escolta, els aplaudirem, eh? No. I també demanarien que tinguessin el mateix suport que han tingut amb nosaltres, que tingués els nous dirigents, els propietaris de la llibreria, si arriba a bon port. Clar. Que donessin la mateixa ajuda, la mateixa força i ànims que s'estan donant a nosaltres. Això es faria molta gràcia. Doncs amb aquest missatge optimista acabem aquesta conversa parlant de la Capona, d'aquests 25 anys de trajectòria, que teòricament s'acaben el proper dijous, 30 de juny, però que encara hi ha un bri d'esperança perquè continuï com a tal aquesta llibreria emblemàtica de la ciutat. Avui n'hem parlat amb el Pitu Rovira i amb el Pau Espinosa. Digues, Pitu, per acabar. I que la revista Fet mantingui un punt de venda més a la ciutat. Home, això també estaria bé, perquè ara si em poso el barret de Fet a Tarragona, vam començar amb 3 llibreries. La llibreria de la Rambla, recordem que va plegar fa 4 anys, el 30 de juny del 2018, una altra data d'aquelles també significatives per un establiment que va néixer en ple franquisme i no voldríem que la llibreria La Capona s'acabés el 30 de juny. Així que amb aquest missatge optimista que transmeteu a l'audiència de Ràdio Ciutat de Tarragona ens quedem, perquè això seria, sens dubte, la millor notícia. Pau, Pitu, moltes gràcies, felicitats per tota la feina feta, l'enhorabona, acabi com acabi aquesta etapa de 25 anys a La Capona. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. Avui, Pitu Rovira i Pau Espinosa, dos dels tres socis propietaris de la llibreria La Capona, han estat els últims convidats de la temporada del Bon Dia Tarragona.